Bona nit, benvinguts a una nova edició de la entrevista. Contem esta nit a nosaltres amb l'alcaldessa de Potries, amb Assumpta Domínguez, a la que ja saludem i li diem, com no, les gràcies per estar esta nit amb nosaltres. Gràcies a tu, Enric, per convidar-me. Un plaer. Assumpta, recentment es presentava en la Mancomunitat de Municipis de la Safor aquesta nova edició de la Ruta dels Porrats, en la que, per fi, està inclòs Ròtova i també Potries. Com podia ser això que un municipi en un porrat, en la Solera, que és el de Potries, el de Sant Blai de Potries, no estiguera incluït? Quines van ser les raons per apartar-se durant un temps? Bé, ja sabeu que la situació econòmico-financera de l'Ajuntament de Potries ha estat delicada aquests darrers 4 anys. Ens vam veure obligats precisament per la manca de finançament per part de la Generalitat, que tenia els compromisos adquirits amb el poble de Potries i que vam tardar molts anys en fer-los reals, en fer-los efectius, ha sigut enguany, i a més, poques setmanes després de la meva arribada al govern municipal, la Conselleria d'Urbanisme va fer efectiu un deute important amb el nostre poble de més de 133.000 euros, entre altres coses. L'Ajuntament com... Són molts diners per un municipi com Potries. Però un municipi de 900 habitants, poc més de 900 habitants, comporta una càrrega molt forta. Això va obligar a l'anterior equip de govern, que jo crec que va fer una gestió impecable, tenint en compte les dificultats, les problemàtiques econòmiques i també la caiguda generalitzada d'ingressos afegida a aquesta falta de finançament per part de l'administració autonòmica, per part de la Generalitat, va obligar a adoptar una sèrie de mesures molt dràstiques emmarcades en un pla d'ajustament en el qual encara ens trobem. I l'anterior equip de govern es va veure obligat a retallar de totes les partides. Lògicament, una de les partides que també es va veure afectada va ser la Ruta dels Porrats, i per tant, entre altres. I per tant, l'Ajuntament va decidir en aquell moment eixir de la ruta, no perquè no creguera en el projecte, no perquè no se sentira involucrat en ell, sinó per aquesta situació, aquesta conjuntura de l'economia de les arques municipals que d'alguna manera van obligar a l'equip de govern i a l'alcalde a adoptar aquesta decisió. Avui estem d'enhorabona, les circumstàncies són completament diferents, estem treballant per complir aquests compromisos que venien marcats en aquest pla d'ajustament. De fet, d'ací unes setmanes, a 31 de desembre, ja puc avançar que l'Ajuntament de Potries tancarà per baix d'aquest 75% d'endeutament que ens marca el ministre Montoro. Per tant, això ja ens allibera i ens dona un cert marge per poder tornar a aquells projectes en els quals creiem i que en realitat van ser també impulsats des de la Mancomunitat, però també des del poble de Potries, també en consta des del poble de Ròtova. Per tant, ja ha transcorregut aquesta etapa grisa, tornem a incorporar-nos a un projecte en el que creiem i que hem d'espentar, entre altres coses, perquè és un producte turístic de la comarca, no sols de Potries, sinó dels 7 pobles que integren aquest producte turístic que serveix d'una banda per a donar a conèixer el poble, però també d'altra banda per a dinamitzar la comarca. Hem de tindre en compte que des del mes de gener, quan comença Oliva, el porrà de Sant Antoni, fins a l'últim porrà, que és el de l'Alqueria de la Condesa, al mes de setembre, això fa que n'hi hagi una oferta pràcticament tots els mesos dels porralls, dels mercats tradicionals, que tenen un arrelament indiscutible als nostres pobles i que serveix per a que la gent es moga dins de la mateixa comarca. Per tant, és un projecte important i estem tots d'enhorabona. També, en aquesta nova edició de la Ruta dels Porrats, per primera vegada es planteja un concurs de fotografia que d'alguna manera arreplegarà gràficament el que és tots els porrats de la comarca de la Safor. Parlem en concret, Sempre és Porrat. En què consistirà exactament aquest certamen fotogràfic? Sempre és Porrat és el lema d'enguany i, efectivament, el que ve a traslladar a la ciutadania és que tot l'any pràcticament hi ha mercats al carrer. I per tant això també és important perquè forma part de la idiosincrasia dels valencians, que fem molta vida al carrer i gaudim d'això. I ens xerrem i ens raonem i parlem
al carrer, eh? La vida a la plaça, no? La vida a la plaça, efectivament. Això és molt important per als valencians i per als saforencs, indiscutiblement. Per tant, durant pràcticament tot l'any hi ha mercats i d'alguna manera el que volem és impulsar, rellançar efectivament aquesta ruta dels porrats i afegir un al·licient cultural. Per tant, s'ha fet la proposta, s'ha llançat la proposta des de la Mancomunitat de Municipis de fer un concurs de fotografia obert a aficionats, a professionals, i que després es tractarà de presentar una fotografia de cadascun dels porrats. De tal manera que en una primera fase seran els mateixos ajuntaments els que decidiran un comitè, una comissió avaluadora i designaran un guanyador i s'elevarà a la Mancomunitat de Municipis, que en el seu moment crearà un altre jurat integrat també per professionals dels mitjans de comunicació en l'expressió gràfica i també per un membre de l'Associació de Fotografia de la Safor, més en aquesta ocasió com a consellera de Turisme, s'avaluarà també la secretària i també l'ADL de la Ruta dels Porrats, s'avaluarà i es nomenarà el guanyador. Val? Un guanyador i un accèssit, però el més important, més que el premi en si, és posar en valor també aquesta creació artística fotogràfica. Al mes d'octubre totes les obres apareixeran, les obres guardonades en cadascun dels pobles, centralitzaran, s'exposaran al públic en una exposició a la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Després, el premi guanyador serà la portada del tríptic informatiu de la Ruta dels Porrats de l'any 2017, i el més interessant per a mi és que aquesta exposició després viatjarà per cadascun dels pobles que integren la Ruta dels Porrats. També, des de poc, precisament, Potries va presentar la nova edició del Porrat de Sant Blai en molt poc d'espai de temps. Un porrat dedicat enguany a la taronja. Per què assumpte s'ha elegit precisament aquest producte? En què va consistir l'edició d'enguany del Sant Blai? Sí, nosaltres hem parlat dels trets diferenciadors del poble de Potries, que són l'aigua, el fang i la taronja. Durant molts anys, encara el dia d'avui, la taronja és un dels motors de l'economia que ens defineix també com a poble en la nostra manera de treballar i també com a sector productiu. De fet, les dues empreses més importants que hi ha i que ocupen a més personal en aquests moments en Potries és Citrosol, una empresa que, com sabeu, es dedica a tot el tema de les ceres per als magatzems de taronja i que acaba de rebre un premi, CEPIME 2015, per el treball, per l'esforç en innovació i que en aquests moments està també en fase d'expansió. Citrosol també participarà en el Porrat en una exposició de la taronja, la qual cosa ens ompli de goig, perquè les empreses locals també s'impliquen en el nostre projecte. L'altra empresa és Olasso, és un magatzem de taronja, i al cap i a la fi tot el terme municipal de Potries està plantat de tarongers i de taronja. És un tret identificatiu i diferenciador del nostre poble, però va més enllà, perquè també ho és de la comarca. De fet, existeixen estudis que aposten per utilitzar aquesta imatge de la taronja com a segell de la nostra comarca. Segell turístic. Efectivament, efectivament. Hi ha estudis elaborats per especialistes en aquest àmbit. No? D'alguna manera, nosaltres el que volem fer és reivindicar precisament el valor d'este producte, d'este sector, d'aquest sector econòmic, amb moltes dificultats en el moment actual. Ja sabem els mercats internacionals com estan i de sensibles que estan, es produeix l'atemptat de París i això retrau automàticament la demanda en els mercats europeus i comporta que automàticament els magatzems vegin alterat un poc les seues comandes, les seues demandes, i per tant considerem que hem d'estar donant suport a això i d'altra banda, evidentment, l'aigua necessària per a, sabeu que Potries disposem de la Ruta de l'Aigua de fa molts anys, és un patrimoni hidràulic molt important que data de l'època àrab i que està plenament vigent, i això el que fa és distribuir totes aquestes aigües que després ens serveixen per al conreu d'aixos cultius de taronja, per tant va tot lligat, i com no, el fang. El fang, la terra, la terrisseria,
Nosaltres enguany estem d'enhorabona perquè després de molts anys de treball per a un poble com Potries de al voltant d'un miler d'habitants, ha estat un esforç molt gran, molt significatiu, el posar en marxa el Museu de Terrisseria Àngel Domínguez. Sabeu que el nostre malnom és Cassolers, perquè durant segles ens hem dedicat a la fabricació de les cassoles, és una cosa que portem amb molt d'orgull, hem compatibilitzat tant els conreus dels bancals de tarongers amb la fabricació, la producció artesanal de la terrisseria, que en aquests moments ja no existeix, però que sí que parla de nosaltres, dels nostres orígens, de qui som i ens defineix com a poble. Per tant, ara precisament es compleixen 30 anys que l'alcalde en aquell moment, Pepe, va decidir fer-se avant, jo crec que una decisió molt encertada de comprar la casa, i després nosaltres, compromís durant 12 anys de govern, hem treballat de valent, han treballat de valent els companys per explicar com un projecte d'aquesta envergadura era interessant i era necessari, no sols per a Potries, sinó també per a aquesta comarca. De fet, bona part de la inversió s'ha realitzat a través de fons europeus, és a dir, allà a Europa van entendre també un projecte d'un poble tan xicotet com és Potries. Avui ja és una realitat, estem d'enhorabona, les portes, el museu està obert, ara estem en la fase d'estudi de mecanismes de gestió, que això és un altre apartat. Podria ser inclús necessari privatitzar aquesta gestió, certa? Bueno, no entra exactament dins del nostre model de gestió. Nosaltres hem llançat una proposta a la Mancomunitat de Municipis i pensem que cap la possibilitat de crear un gran museu comarcal on uns gestors, un gestor o una sèrie de gestors pogueren fer-se càrrec de diferents ofertes museístiques que n'hi ha en aquests moments. Per què no interconnectar el Museu Maians d'Oliva, que és subseu del Movim, per exemple, amb unes visites determinats dies al Museu Etnològic de Potries. Aprofitar sinergies, que es diu en l'actualitat, no? Efectivament, aprofitar sinergies perquè els gestors, els polítics, els alcaldes, els regidors, la nostra obligació és rendibilitzar al màxim els recursos públics. I possiblement l'altre dia mantenien converses amb l'alcaldessa de Rafalcofer, amb independència dels colors polítics, on també tenen una sala que acull una col·lecció, o per exemple a Dor, que també disposa d'un museu etnològic, unes sales etnològiques, i que en aquests moments es veuen obligats a tindre-les tancades la major part del temps. Bé, entre tots arbitrem mecanismes per posar tot això a l'abast de la gent i dels ciutadans. Vull dir, estem molt contents, nosaltres en el nostre museu tenim ja, prèviament ja teníem la col·lecció museogràfica detallada i reconeguda per la Conselleria de Cultura des de l'any 1985, i ara el que hem fet és el trasllat de tota aquesta col·lecció que es troba en la planta superior, en el que era la cambra de la vivenda d'Àngel Domínguez, i està oberta a tothom, clar està. Vostè, Assumpta, s'estrena precisament com a alcaldessa en aquesta legislatura. Quines van ser les prioritats del seu govern al llarg d'aquests 4 anys? Nosaltres, quan ens capfiquem en tot l'equip de govern municipal, que darrere de dir que tenim un grup molt dinàmic, molt actiu, molt participatiu, que estem contínuament retroalimentant-nos, una de les qüestions fonamentals i bàsiques per a nosaltres és dinamitzar el poble. Pensem que Potries és un poble obert, actiu i participatiu, però era el moment de pegar-li la volta. En quin sentit? Nosaltres tenim moltes associacions que d'alguna manera estos anys enrere anàvem fent la seua, però no treballen de manera potser conjunta, és a dir, aprofitant aquestes sinergies de treball. Ara, per exemple, fa un parell de caps de setmana, el diumenge 6 de desembre, nosaltres vam realitzar al poble el primer mercat del Nadal. Molta gent pot pensar que en realitat l'objectiu últim d'aquesta proposta era vendre els productes, que també, perquè cadascuna de les entitats, i he de dir que van participar totes, tots els col·lectius del poble van estar presents, era una manera de finançar-se.
però també és una altra manera de interconnectar el nostre teixit associatiu, és a dir, saber què és el que està fent cada associació des del seu àmbit d'actuació. I un poc el posar tot això damunt la taula per a que tots els veïns siguin coneixedors del que s'està fent en Potries, que s'està fent moltíssim. I ja no sols en Potries, sinó les persones, els veïns dels pobles, dels costats, que també van estar amb nosaltres, van passar un matí d'allò més agradable, visitant el museu, gaudint d'un espectacle de titelles fantàstic, després ajudant-nos a muntar l'arbre del Nadal, que van fer amb companyia dels xiquets, en un taller en la mateixa plaça, i entre tots i totes, pares, xiquets, grans, iaios, oncles, van muntar aquest gran arbre que avui presideix la plaça del País Valencià, que és el nucli, un dels nuclis vitals del nostre poble. És que molt, molt poc temps, Assumpta, estem parlant en consta, que de fet teniu ahir ja els pressupostos ja calentets, a punt de deixir ja del forn, com qui diu. Exactament, aquests pressupostos, quines van ser les prioritats? En els pressupostos nosaltres ens hem marcat com a prioritats fonamentals incrementar les partides d'educació, partida de cultura, perquè som ferms defensors d'aquests dos àmbits. Jo fa unes setmanes tenia oportunitat de parlar amb el conseller, amb Vicent Marçà, i li deia que per a mi la conselleria més important de tot el govern valencià és l'educació. Per què? Simplement perquè en la situació econòmica adversa en la que encara ens trobem, considero que sols podrem eixir d'aquest moment que estem travessant amb educació, amb investigació, amb innovació, en tots els àmbits. Per tant, per a mi és fonamental. De fet, la primera mesura que nosaltres aprovem en Potries és la posada en marxa del Banc de Llibres. Estic parlant del 14 de juny, l'endemà de la presa de possessió. La nostra sorpresa, el primer que vam fer, va ser reunir-nos amb els col·lectius, amb els pares, les mares, amb el personal docent, la direcció del centre, i la primera mesura que posem en marxa és això. La nostra sorpresa va ser que el 2 de setembre resulta que la Conselleria d'Educació posava en marxa el mateix projecte, no? I aleshores, bueno, estem d'enhorabona, ho aplaudim, evidentment, però que nosaltres ja anàvem, ja teníem fixa la nostra prioritat en aquest sentit. Tant és així que, per exemple, en aquests moments, tot el que és el Pla d'Inversió Sostenible de la Diputació, 50.000 euros, nosaltres anem a destinar-los íntegrament, estem destinant-los ja a la millora de les instal·lacions educatives, amb la construcció d'un envelat perquè els xiquets puguin eixir i puguin fer esport al pati de l'escola, perquè no disposem d'un espai cobert, i això ha estat en aquests moments la nostra prioritat, però continuarem ampliant-la. I també la cultura. Per a molts la cultura pot ser una cosa baladí sense importància, per a nosaltres no. Aquesta és la gran diferència. La cultura pot ser generadora d'ingressos, pot i deu. I també, en això va lligar tot el tema del Porrat, nosaltres augmentem, dotem el Porrat de Potries, perquè per a nosaltres és el gran aparador, és el nostre futur. L'altre dia parlava amb la diputada Pilar Moncho, i jo li deia, mira, jo no vinc així a parlar del Porrat, vinc així a parlar de tots els productes turístics que ja tenim consolidats en Potries. I damunt la taula es deixa perquè mirem fórmules per a gestionar, per a explotar, per a tal. Perquè això pot generar riquesa en tots els àmbits. L'altre dia, per exemple, vam vindre a Potries un autobús de 50 persones de l'Hospital La Fe de València, i vam vindre a veure el museu i a passar el matí amb nosaltres. Ja sabeu aquestes dinàmiques el que comporta, que es queden a menjar, que passen el dia, que compren dolços de la pastisseria, etc etc etc. Nosaltres som un poble menut, som conscients de la nostra realitat, però això no vol dir que renunciem a millorar les condicions de vida dels nostres veïns, a millorar els serveis socials, sense, i és el nostre compromís, recórrer a incrementar el deute de l'Ajuntament. He de dir ja que efectivament a 31 de desembre nosaltres l'endeutament ja el tindrem, la ràtio d'endeutament estarà per baix del 75%, i a partir del 2016 la nostra previsió és continuar reduint. Això sí, sense deixar, descuidar, desatendre les persones. Assumpta Domínguez, un plaer haver conversat amb vostè, i molta sort com no, en aquesta gestió que està parlant-nos, que està avançant-nos, i en aquest nou pressupost en el que d'alguna manera l'educació va ser una peça fonamental. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres, un plaer.